Uf, moltes coses. La gent es pensa que som uns capritxosos i que ho tenim tot, però no és veritat. Què va, jo mateix he fet una carta al rei superllarga. Espera, que la tinc aquí a la BlackBerry, mira. Uala, pavo! Que mole, És tio. l'últim model? Ja veus, tio. Espera, que et faig una perdi. Uala, tio, si és l'últim mini iPhone. Que guapo, tio. És el 4G. Que guapo. Encara ni ha sortit. Me l'he comprat per internet. Jo també me'n compro un, tio. Uala, pavo! Quin pepinaco! Però si és un mini PC. Ja veus, tia, que mole. Ja, on te l'has comprat? Si vols després hi anem. Amb el Porsche o amb l'Audi? Què va, què va. Jo, a part de la cosa material, sempre demano salut, amor, ser número del draft i també no lesionar-me més. Jo també sempre demano per les lesions, sobretot perquè es lesioni l'Eto. A veure si així juga una mica més, tio. Com et passes, tio? Bueno, que es lesioni una mica, Els reis sempre m'acaben portant llibres, sí. L'any passat em van portar el diari d'Anna Frank, que va d'una nena jueva que juga a bàsquet i que la trien número del draft. I que després fitxa per Los Angeles d'Auschwitz. Sí, crec que anava així, no? A dormir o no vindran els reis! Quina mala llet té el teu pare, no? És que a Sèrbia tot ho diuen així.